Cada color és únic. Uns són clars, d'altres foscos. Uns aporten calidesa, d'altres llum. Cadascun té la seva tonalitat, la seva manera de brillar, el seu missatge i el seu paper. I quan els unim, creem un mosaic ple de vida i possibilitats. Un món de color, llibertat i alegria. Així són les escoles FEB, diverses i acollidores, properes i familiars, arrelades al seu entorn i a Catalunya, on la inclusió no és un somni, sinó una realitat des del primer dia. Vam néixer perquè no quedés ningú enrere i aquesta segueix sent la nostra principal missió. Ens mou la certesa que l'escola i la societat són millors quan hi som tots, quan s'educa amb respecte i llibertat, quan la cerca de la qualitat acadèmica va de la mà de l'humanisme cristià, quan el professorat contagia als alumnes la vocació de servei i el compromís social i ecològic, quan s'estima a cada alumne tal com és.